Són imatges captades avui de matí. Uns 40 agents venguts especialment de Madrid han registrat durant tot el dematí al Manco 4 domicilis de Magaluf i Palmanova. El dispositiu forma part d'una nova operació antidroga. Bon vespre. Hi ha al Manco 8 persones detengudes que formarien part d'una xarxa que distribuïa droga per Magaluf a uns locals de Punta Balena. Els arrestats han acompanyat els agents durant els registres. La jutgessa que investiga el cas és la mateixa que du la instrucció del presumpte cas de corrupció que afecta la policia de Calvià. L'operació continua oberta i no es descarten més detencions. I la Policia Nacional ha detingut un jove a Mallorca per un presumpte delicte de corrupció de menors. La detenció s'ha produït a partir de la denúncia d'una mare de dos nins de 12 i 14 anys. Segons la policia, la denunciant va sorprendre els seus fills quan mantenien una videoconversa d'alt contingut sexual a les xarxes socials. Sembla que l'arrestat contactava amb els menors a les peces populars de la part forana. Els agents investiguen si hi ha més menors afectats. La família del jove britànic que va morir després de tirar-se des d'un primer pis a Sant Antoni estudia emprendre accions legals contra la Guàrdia Civil. El pare del jove diu que aquest vídeo demostra que els agents actuaren amb brutalitat. En aquestes altres imatges, captades per un vídeo aficionat, es pot veure com el jove s'atira voluntàriament per ell des del primer pis. L'autòpsia ha confirmat que la víctima havia consumit drogues. Comencen les obres per fer un ramal d'accés a la rotonda de Cala Blava. La intenció és evitar les retencions de trànsit que es produeixen a diari amb els vehicles procedents de les distintes urbanitzacions del municipi de Llucmajor. El nou carril tindrà una longitud de 660 metres. Primer dia d'inscripcions a l'Escola d'Adults de Mahó sense aglomeracions. Per primera vegada en guany s'han aconseguit reduir les cues gràcies a que la matriculació dels antics alumnes s'ha fet el mes de juny. En guany l'oferta és un poc més reduïda, però es reforça l'ensenyament d'idiomes. Més de 2.000 alumnes es matricularan aquests dies a les activitats de les escoles d'adults de Mahó, Sant Lluís, Es Castell i Alaior. Ana Patricia Botín agafa el relleu del Banc de Santander. La filla d'Emília Botín s'ha convertit avui en la primera dona al capdavant d'un dels bancs més importants del món després de la mort inesperada de son pare. Emília Botín ha mort a causa d'un infart aquesta de matinada. Tenia 79 anys. Les seves restes mortals viatgen ara cap a Santander. I després dels esports, això. I avui una imatge de la que tothom en parla és aquesta d'aquí darrere. És una obra d'en Bansky, l'autor internacional que fa propostes a nivell mundial, o bé és una imitació. Després dels esports, parlem d'aquesta obra i de l'expectació que està provocant. El temps d'esports, bon vespre. D'aquí una hora i mitja, el Mallorca debuta a la Copa del Rei contra les Palmes a Son Moix, però ara mateix l'autèntic protagonista és aquest. Jesús Rodríguez Tato. És davanter, té 31 anys i és el darrer fitxatge del Mallorca. S'incorpora per reforçar l'atac de l'equip de Valeri Carpin, tot i que no ha marcat un gol en els darrers 15 mesos. El futbolista acaba d'arribar a Palma i IB3 Televisió ha pogut xerrar amb ell en exclusiva. Sorprendente, no sé, pero sí ilusionante. Tenía ganas de llegar a un club como puede ser el Mallorca. Tenía ganas de formar un proyecto como el que se está formando, con muchas ganas de trabajar, con muchas ganas de volver a ilusionar a la gente. Fora del futbol, el ciclista balear del Caja Rural, Lluís Mas, ha tornat a protagonitzar una escapada a la Volta a Espanya. És la tercera d'enguany i les tres han acabat sense premi. L'etapa l'ha guanyada l'esprint l'alemany John Degenkolb.